elefante salvaje. Hola, compañeros. Avui os explicaré las sociedades de la Edad Mitjana. ¡Comencem! Primer, abajo de la pirámide, están los pagesos, los llenatarios y los pastores. Una miqueta más a dalt están los artesanos. Y al mig están los caballeros, los monjos, los monjes, la alta nobleza y el alt clero. Y al de tot, el rey. Comencem per la segunda parte. Primer, el treball de tot vivien molt malament, perquè no tenien llibertat. El seu amo sempre els deia que podien comprar-se la llibertat, però com que no tenien diners, pues no podien. Una miqueta més a dalt estaven els artesans, la gent que se podia guanyar la vida per si sola, saps? Vivien millor, no tenien amo. Una miqueta de dalt de tot estaven més els monjos i monges i cavallers. Que aquestos ja vivien pues molt bé, la veritat. Vivien molt bé. És els que ja comencen a viure a la torre i tot. A l'alta noblesa vivien... més cap a l'alta noblesa vivien, la veritat, molt bé, perquè ja vivien als castells, tenia hi molta gent. Després estaven... pues el rey, pues que a qué os vaya a contar del rey. Vivía molt bé, tenía un munt de personas a la disposición. Y llavors, pues siempre, si ya había una batalla, ella era el primer que se salvaba. Y si se moría el rey, pues tenía el fi. Bueno, pues eso. Bueno, adeu, a qué te hace el nostre stop motion. Adeu, ahora no me ha quedado una mica, pues porque son machines. ¡Ya! Yeah!